Aigües de Barcelona, aquí, a Catalunya, Espanya, Europa, està obligada a depurar l'aigua, perquè tenim normativa que ens ho exigeix, però molt sovint tenen models de gestió a Amèrica Llatina i a altres llocs del sud global on la normativa és molt més laxa i, per tant, per exemple, poden tirar l'aigua sense depurar al mar. I a Cartagena d'Índies el que hem vist és que aquest model d'operació ha causat la destrucció de les comunitats de vida de comunitats pesqueres. Evidentment, allà tenim comunitats que viuen de la pesca, comunitats que viuen del turisme, i aquests vessaments amb un emissari submarí al Carib, això ha destruït aquests ecosistemes i aquestes economies vitals. I això s'ha denunciat també que aquests projectes no han tingut en compte la consulta prèvia, perquè evidentment tocaven projectes de vida de comunitats indígenes, i a Amèrica Llatina tenim uns acords que diuen que quan es fan projectes econòmics s'ha de consultar prèviament a les comunitats si volen o no aquests projectes, i Aigües de Barcelona s'ha saltat aquests procediments i s'ha aprofitat molt sovint de marcs polítics molt febles, on a través de portes giratòries, a través de marcs febles han pogut imposar els seus models de gestió. També ho hem vist a Mèxic, al Xile, hi ha molts casos, la guerra de l'aigua a Bolívia, a Cochabamba, és un cas molt sonat.